Hola, hola, afició, com estem? Aquí, a un nou programa, aquesta vegada al número 8, programa número 8. Aquí estem amb l'Albert Beto, entrenador de la Rapitenca. Com estàs, Beto? Molt bé, molt bé. I gran, ben acompanyat. I gran persona. Albert Hòstia, Company. sí. Ja Albert Company. Jo m'he entès que et dies Albert Beto. Això m'ho has d'explicar bé, perquè sí que t'he dit lo de Beto, m'has dit que és per la... Bueno, perquè pues, sí. sí, bàsicament este és el motiu. Perquè Aquí sí. l'has clavat. Bueno, és un bon motiu. Antes de tot, Hugo, com estàs? Jo estic molt bé. Ha sigut una tarda complexa, però aquí estem, molt tranqui. Molt Lo bé. important és que estem, Sí. Vale, si no us pareix malament, jo aniria ja a preguntar-li a Estome, perquè jo tinc molta curiositat, Beto, el que has dit del nom, de que et dient Albert Companys te coneguen com Beto. Això és diminutiu de menut de camp de futbol. És així. Diminutiu, Diminutiu. però... No, És que saps què passa? Que a casa meva encara ma mare me diu Alberto. I llavors, clar, Alberto, Beto, pues ja està. De Alberto És una Berto i de Berto Beto. Sí, una cosa d'aquestes. I llavors això es va quedar aquí i és més senzill, no?, cridar per un... No és monosíl·lab, però dos síl·labes, és curt, pam, pam, ja està. Beto. I llavors, pues, bueno, pues, així s'ha quedat. A veure, jo prefereixo Albert, però bueno, Claro, dins de l'àmbit futbolístic així, pues... nosaltres vols que te diguéssim Albert o Beto? A mi me digueu com... Te diem Albert. Escolta'm, Albert, Jo diré tu, Beto. els jugadors... Això va putejar, està bé de contrapès. Ell va putejar, home. Ell va Vaya putejar. tècnic que tenia. Escolta'm, Beto, i la gent del vestuari, com siguéssim l'equip, te crida Beto o et crida Albert? O enllaça una pregunta de si hi ha molta confiança o molta pinya en equip o hi ha més disciplina de que te tenen més respecte? Bueno, jo crec que un entrenador ha de tindre pocs límits en la plantilla, o a mi m'agrada tindre els pocs límits, però potser per la manera que sóc jo, no? Que sóc bastant efusiu i bastant passional, i si he d'abraçar un tio l'abraço, i si al cap de 2 minuts li he de pegar la santa bronca, li pego la bronca, no? Llavors, hi ha moments i moments, a mi hi ha molts que em diuen Beto sense cap problema, algun em diu Albert, algun me diu Míster, i en determinats moments algun que m'ha dit Albert fa un moment me diu Míster al cap de 5 minuts i ja està, no, Claro. és una cosa bastant... I a més jo no li dono massa importància. Jo també es crido pel nom o per lo que crec que els he de cridar, no hi ha cap problema. Vale, perfecte. Bueno, està molt bé. Sí. Bueno, jo volia preguntar-te que com la feina d'un cos tècnic trobo que no està molt valorada, no? Perquè jo trobo que des de fora és com dir bueno, jo vinc aquí, vinc a entrenar i el partit ja vindrà, no? I jo faig un partit, lo plantejo i pot sortir com sigui. Va, jo vaig a fer una reivindicació de la feina d'entrenador i després dels cossos tècnics. Vale, primer d'entrenador. Sí, la feina d'entrenador... Des de dins. La feina d'entrenador és una putada, així de clar. Ja comencem malament. M'agrada aquest efecte que has fet. A veure, però lo de putada ho dius perquè has tingut mala experiència? No, un com a entrenador sempre té bones experiències i males experiències, perquè bàsicament som entrenadors perquè tenim certa addicció a això del joc del futbol, no? El futbol, no? I totes les addiccions pues tenen les seves parts positives i les seves parts negatives, no anem a descobrir-les aquí, no? Llavors hi ha molts moments en què ser entrenador dona un plaer i una sensació d'adrenalina, de pujada brutal, i després, al cap de 5 minuts, pots estar en la misèria absoluta i en la soledat més inimaginable, perquè al final, quan les coses van malament, estàs més sol que la una. Sí. Llavors, és ingrat, t'ha d'agradar molt, i a nosaltres mos agrada, i ja està, i bueno, és el que hi ha. Penseu que estem sotmesos a la crítica, entre cometes, pública, com més categoria, més crítica, com menys categoria, menys crítica, però pot ser punyent, i pot ser desagradable. Són pollites. Són pollites que van soltar. Sí, bueno, o pollites o pollotes, és el que t'anava a dir. O pollotes. Aquí te'n sents de tots els colors, no? Lo típic d'una grada d'insultar-te a algú de la grada segurament t'ho has digut sentir. Home, clar, però no una vegada, ni dos, ni tres, moltes. Després mos ho contarà. Cada partit. Però és prou ingrat en aquest sentit. I a més hi ha una altra cosa que també la fa encara la professió una miqueta més ingrata, i és que és de les poques professions on els subordinats, uns quants subordinats, guanyen més diners que els jefes. Això és l'hòstia. I tu pares a pensar en una professió normal i corrent, i és com si ara els locutors cobréssiu 3 vegades més que el jefe de la ràdio. Hòstia, això seria com a curiós. Beto, directament... Ja entenc, vale, ja entenc. Aquí no hi ha jerarquia. Però jo em refereixo... Por amor al arte. Bueno, ja està bé. Jo he entrenat por amor al arte, Bueno, no, he entrenat posant quartos també,
Aquí hi ha de tot. Però Ai. és de les poques professions que té això, no? I és curiós, no? Potser els directors de cine també cobren menys que les superestrelles que dirigeixen, no? O, bueno, però no sé, però no m'imagino jo a un cirurgià guanyant la meitat que el que llimpia, per exemple, exacte, no? que l'infermer que li estan netjant les ferides. Així que és bastant ingrat. Però, bueno, i a nivell de cos tècnic, la tasca de preparació setmanal d'un partit és agotadora? És agotadora, estressa una miqueta i és de moltes hores al dia. Moltes hores al dia, Sí. moltes. Però Moltes. a veure, algun... Tu estàs ensomiant i estàs pensant tot Sí. el rato partit. Sí, aixecar-te, despertar-te a les 3 del matí, sí, home, clar. O sigui, Però és- no jo, perquè siga jo, sinó qualsevol entrenador t'ho explicaria. Tu el que vols deixar clar és que és un treball de 24/7. Bueno, no hauria de ser així, però Però ho és, és però ho una és. cosa que Sí, estàs t'entenc. removent tot el dia i estàs preparant tot el dia i estàs pensant tot el dia, tens trucades, tens això, tens que coordinar Clar. coses, tens que... Bueno, al fin i al cap és complexa, perquè els humans són complexos. Sí. I jo aquí ja és una altra Totalment. pregunta. Ja has fet una cara rara, però és que som així, eh? No, sí, jo estic aquí. Però... No, però m'ha Hòstia. fet gràcia la frase de que els éssers humans són complexos perquè, claro, nosaltres sortim d'una classe de filosofia... Mo. Mira, pues, claro, foli, i ara foli. dic, Que mira, si surto en el cap... bueno, foli Hugo, que encara acabarem en sí, problemes. que, com dius que és complexa, aquí ve la meva pregunta i és que un equip de tercera RFF com la Ràpid encara mateix, o un de primera catalana, quants dies entrena a la setmana, s'entrena tots els dies, com se fa? Bueno, I hores, clar. un equip de primera catalana per avall normalment entrena 3 dies a la setmana. Hi ha equips ja segona catalana o tercera catalana que poden entrenar fins i tot 2 i ja està. Un equip Anda. de tercera divisió és una miqueta més heterogeni perquè a tercera divisió s'ajunten equips professionals, com pot ser l'Hospitalet, com pot ser la Pobla de Mafumet, com pot ser el Girona B, que estos entrenen 5 dies a la setmana, que fan 5 sessions, que és el que entrena un equip èlit. Un equip de primera divisió entrena 5 sessions a la setmana, en una setmana normal. Nosaltres entrenem 4, perquè entenem que estem a un pas, hem de fer un passet més, no podem quedar-nos en les 3, perquè perds avantatge, però evidentment tampoc podem dedicar-nos 5 dies a la setmana a entrenar. Entenc. I llavors estem en 4, que crec que a la tercera divisió, al nostre nivell, és lo ajustat. Sí, bé, clar, perquè tots els que juguen també deuen tindre altres treballs a part, clar. Claro. Molt sí, molt sí. Van parlar en Edgar i el propi Edgar diu que és pescador. Sí, surt Sí, a la que- mar. Sí, clar, imagineu-vos, no? Compaginar els dos treballs a vegades deu ser dur, inclús. Dur i té molt de mèrit. Al final són gent que per 4 duros o per un salari que no és el que guanyen treballant i que no és la seva professió, se juguen la cama al cap i el que faci falta i l'endemà han de sortir a la mar o han de fer, han d'anar a una fàbrica o han de sentar-se en l'oficina, dona igual, però arrisquen la seva estabilitat laboral també, no? Perquè poden tindre Sí. accidents esportius. Sí, tal qual. No et dic que no. Clar. Una cosa que volia enllaçar és que has dit que la teua feina, no? la visió d'entrenador, és una mica com a polèmica, és molt dura, però jo també et volia preguntar una figura molt semblant al futbol, que seria l'àrbit. Tu has viscut episodis de dir me fa pena d'empatitzar amb l'àrbit, de dir este xic pobre no està pagant el que està fent? Jo diria que en fred pràcticament tots els entrenadors empatitzem amb l'àrbit. En calent ne mataries algun. En calent mataries mai, algun. mai. L'agafaries pel coll. Has tingut... Però en fred, és que és una cosa molt difícil. Això també, evidentment, és molt vocacional. Molt. Esta sí que ha de ser molt vocacional, perquè aquí no t'aplaudixen mai, eh? No, aquí dona igual. uns Bueno, a altres. veure, molt bé. depèn. Bueno, Si aquí estàs al pites- Camp Nou i pites un pites penal, 5 penals pel Barça, Però tranquil, que... surts ovacionat i tot, eh? Però quan tornes Claro. quan vagis al camp dels que has pitat en contra, També- llavors no sé també- què faràs, eh? també tens raó. Llavors, i clar, això, a la primera divisió, pues, bueno, te pot generar els problemes que te pot generar, però a la primera catalana o a la segona catalana no és recomanable, eh? No, gens. I no no, és no recomanable a la cava. A la cava sí que no és recomanable. No, allí no. Allí no tu tornes fent. a casa. Allí te peten aquí les 4 rodes del cotxe i no tornes a casa. Això, allí estan... Més val anar caminant. Sí, sí. Bueno, Anar és o en correcte. bicicleta, i la lligues al composto. En bicicleta també, si no fa vent. També, que allí el delta. Has viscut alguna situació així calenta en algun àrbit? Allò que digues, mira, no et pego perquè estem aquí davant del públic. Bueno, home, un sempre en un moment calent. O en l'àrbit, inclús l'enllaç, o en l'àrbit, o inclús una situació difícil en el propi equip. No cal que sigui en la Rapidenca, sinó anterior. Sí, home, clar, sí. Difícil, alguna vegada difícil.
I alguna vegada encerta temor, evidentment. Sí. Això se pot contar o no? Sí, a més, Sí, jo sí, dic, és que home, per contar al final, alguna cosa. al final pues, hi ha situacions que la gent pues, s'acalenta una miqueta més del compte i les pulsacions a dins del camp pues, van a 2.000 per hora i passa el que passa. L'adrenalina, no? Sí, jo, imagineu-vos, ara com que són políticament incorrectes, pues vaig a dir-ho també, no passa res. Bé, és igual. Jo soc de Valls, vale? I he jugat molts anys a la segona catalana, que compartim grup, la part de Tarragona i la part de Terres de l'Ebre. Sí. Quan veníem a jugar aquí, fotia una mandra de collons. Perquè, bueno, pues aquí la gent és més passional, la gent va més al camp i tal. Sí. I jo 2 o 3 trifulques que hem tingut, les he tingut per aquí baix. A les Terres de l'Ebre. Sí, les he tingut per aquí baix. Sí, tierras del Bronx, no? Que dia aquell. Terres de l'Ebre. No sé si... Tierras del Bronx. Sí, n'he tingut una al Canà, n'he tingut una... La més grossa. La més grossa. Bueno, ne tinc 2 de grosses a Terres de l'Ebre. Vinga, va, conta, va. Vinga, va. Bueno, n'explico una. Una va ser Sant Jaume. No m'esperava menys de Sant Jaume. Una va ser Sant Jaume. Jo és que no me recordava ni que existia Sant Jaume. Sí. I l'altre era Amposta, perquè si era No. A veure, Amposta me van dir per primera vegada Borrego, que jo no era un insult que estava acostumat a sentir, i jo jugant, estic parlant de quan jo jugava, no d'entrenador. Anem a dir una localitat, a veure si l'adivinem. No crec que l'endevinéssiu. Cadascú, vale? Jo ho dic. No crec que l'endevinéssiu, perquè crec que no... Bueno, però és igual, però va, vinga, va. Cadascú, una. Ulldecona. No, però també en tinc. No era la que pensava. Comença per M? Mas d'Enverge. No, a Mas d'Enverge no. És broma. Digues. Ara m'has deixat en blanc. A Ulldecona en tinc una molt bona, també. Jolín. Sí, és que veus? No la tinc, Hugo, digues. Mira, és que jo te l'endevinaré. No, jo crec que no. Jo crec que sí. ¿De la comarca esta? No. De la comarca esta. Ja sé quina és, trobo. A veure, Santa Bàrbara. Alcanar. L'has dit, Santa Bàrbara. Santa Bàrbara. És el que anava a dir. Santa Bàrbara. És el que anava a dir. Jo al Canà ne vaig tindre una de grossa, a Sant Jaume ne vam tindre una de molt grossa. La més grossa, en què te refereixes? La molt grossa va ser que vam haver, del camp del Sant Jaume, això va ser quan jugava, el Sant Jaume va tenir un parell d'anys bons, que jugava a segona catalana, a la primera regional antiga, i del camp els vestidors eren els de la piscina i tenies un recorregut de 25 o 30 metres allà, saps? I llavors Tots a nedar. A nedar no, però a saltar la valla de la piscina corrents, perquè allò era una batalla campal, sí. I era una batalla campal hi havia galtades, però a punta pala. I tu no estaves? Bueno, jo estava al Valls, jo jugava al Valls. I clar, venies a jugar aquí i dius, a veure que no passava res, no? Perquè, a veure, també he de dir una cosa, ara pareix que això siga, però la majoria de vegades hem xalat molt aquí a les Terres de l'Ebre. Però és veritat que en 10 o 12 anys de carrera esportiva a aquestes categories, pues les galtades grosses... Aquí hi ha passió. I la de Santa Bàrbara va ser interessant perquè, tot i que no va haver galtades, va haver una pistola a l'aire de la Guàrdia Civil. No un tiro, però sí la pistola. Una pistola a l'aire? Sí. No, potser, a mi m'estan gravant. Sí. És terrible. Però pistola perquè algú va treure una arma blanca o...? No, perquè vam empatar un partit, els vestidors antics de Santa Bàrbara estaven detrás d'una porteria, vam empatar 2-2 i la gent de Santa Bàrbara no estava contenta amb el resultat. Total que nosaltres ens anàvem retirant cap als vestidors i darrere nostre venia la tripleta, no? La tripleta dels àrbits i va saltar la Guàrdia Civil a protegir-los perquè hi havia un ambient una mica crispat que la gent saltava al públic i volia pegar-li una galtada a l'àrbit. Total, que un se va atrevir a pegar una galtada, però en tanta mala sort que va pegar així i... Exacte. A l'Urbano? A la Guàrdia Civil. I clar, la Guàrdia Civil en vores una miqueta acorralat, va tirar mà de l'arma, la va aixecar i clar, evidentment allí tots van volar, tots ens vam tirar per terra com a locos. O sigui, tu estaves davant d'un però és que també mala sort de... No és mala sort, però jo me retirava tan tranquil. O punyada? Bueno, li van a pegar així, va anar corrents, la Guàrdia Civil anava caminant com marxa atrás, no? Això el protegir, l'àrbit anava caminant en el mateix sentit que podries fer una recreació. Podries fer una recreació. Ja estic ben així. Aixeca't. Sí, home. A veure. Van a fer així, bum, li van a pegar. I, claro, en la mala sort que nosaltres estàvem per allà al costat i l'amic guàrdia civil se va posar nerviós. Igual jo també m'era posat nerviós, Home, ja. I va fer
així, i el va aixecar, i claro, pues, allí mos vam cagar tots, home, imagineu-vos, no? Tots en terra, tirats. Jo és que la veritat no m'hauria pensat mai Santa Bàrbara. Me pareix el poble més tranquil i pacífic de totes les... Com se nota? Sí. Qui no ha jugat a futbol, doncs, No, Sala... jo no- A mi, estic les parlant- localitats on he patit més és Ulldecona. Ulldecona. Ulldecona, jo estic parlant sempre d'aquells llunyans anys 90, finals dels 90. I a Ulldecona, nosaltres, mos van apedregar l'autobús. Què? Sí, mos van apedregar l'autobús quan sortia. Com que pedrega l'autobús? A Ulldecona, m'estàs dient? A Ulldecona. Ulldecona som molt brallats, hòstia. Sí, sí. Allí... Mos van apedregar l'autobús. Inclús te dirà que Ulldecona és la cava 2.0, La- Però, la cava però dels vos van partits. apedregar de... Bueno, us van tirar dos pedres i van rebentar un vidre, van esquerdar un vidre de l'autobús. que, Una pobre. grieteta. Bueno, d'això. Però bueno, A Carles. jo he anat moltes més vegades a tots els camps estos i m'ho he passat molt bé, xalat molt bé, se m'han portat molt bé, que no s'enfada ningú. No, home, no. Coses que passen. Damunt ara, entrenador de les Terres de l'Ebre, o sigui. I t'ha passat algo a la Devesa alguna vegada que digues? No, No has jugat mai? no, Aquí he som jugat, bona gent, he jugat, recordo un partit contra la Rapitenca a primera regional, en aquells anys també, la Devesa era de gespa natural, però aquell dia plovia i allò era un fangar de collons, i recordo un partit viril. Molt físic, no? Deixem-ho així, Deixem-ho viril. així. Però ja està, no. Vas acabar amb una torta de xocolata. Bàsicament. Bueno, són bons records de la Devesa. Sí. Aquí som bona gent, No, Aquí claro. som Aquí hi ha totes les Terres de l'Ebre, cuidado. Home, no sí, se m'enfade, sí, que sí, no molt se bé. m'enfade la gent. No, en sèrio, aquí hi ha tots els puestos. Això mateix. Però aquí som molt bona gent. Sí, senyor, és veritat, jo estic molt a gust. Home, Sí, així m'agrada. és que a pedregar l'autobús pareix de... no sé. Imagina't si estic a gust i sou bona gent, que inclús havent-me pedregat i havent-me pegat alguna galtada per aquí, que estic contentíssim. Així que I has vingut a la ràdio, a una ràdio de les Terres de l'Ebre, imagina't. Bueno, faltaria. No, home, és espectacular, és espectacular. És No, però jo és que les pedrades, en plan, si hagués acabat malament, hagués acabat molt malament. Per exemple, al Borussia Dortmund fa uns anys també va passar alguna Lo cosa de així. Marc Bartra. Marc Sí, Bartra, el Marc Bartra, va sí, acabar sí. malament, vull Sí, dir. És que sí. a vegades la gent s'ha una consciència de que pot acabar malament i molt malament. Aquí no hi ha de conscients, aquí el futbol... Bueno, és però, passió, a veure, aquí- també us vaig a dir, han vingut a parlar de futbol, o sigui, les pedres, deixem-ho estar, no? Vinga, Perquè, a va, veure, deixem-ho tampoc... estar, que no que estirem el el futbol, programa. el futbol no és això. Tampoc farem aquí una classe de biologia de Petres. No, anem aquí a parlar de futbol. Nosaltres parlem de futbol. A veure, Vinga, va, parlem de futbol, va. com planteges el partit del diumenge? A veure, Sí. va. A les 6 de la tarda. De este diumenge? Sí, perquè venim d'una victòria de 4-2 en Los Sants. Sí, ja no mos recordem. Però ja no, han passat coses. Sant Cristóbal, el partit se'n va en 6 minuts Bueno, i la Badalona, pues, más de lo mismo. Se mos en van 4. En 4 minuts on va. Què està passant, Albert? Bueno, jo crec que si això del futbol algú tingués la fórmula màgica quan les coses no funcionen, quan perds partits, pues, jo no seria entrenador de Rapitenca, seria l'entrenador del Bayern de Múnich. Però a veure, està passant una cosa molt senzilla, i és que nosaltres venim d'una categoria inferior i ens hem de fer a la categoria superior. I és difícil, és una categoria complicada on el salt és molt potent. El salt és molt potent i ens enfrontem a equips pues, que són bons. Llavors, al final, el Sants és un equip que acaba de pujar com nosaltres, el van guanyar. El Sant Cristóbal és un equip que l'any passat va fer la promoció de descens a la categoria superior. Clar, A segona B. claro. a segona B, Ah, sí, a la segona segona, ref. segona ref esta, la va fer i nosaltres vam estar dins del partit sempre perquè anàvem 0-1 i Home, en anàvem aquests 0-1. 6 minuts fatídics, perquè van ser 6 minuts fatídics, se mos en van al partit, i així tot la segona part són capaços de fer el 3-2 i d'estar allí, de tindre ocasions per a poder empatar. I l'altre dia pues, crec que en un partit on tot i no fer un gran partit perquè no el van fer, que en el moment en què més tranquils estàvem i on crec que es ve a més el 2-0 que el 1-1, Us se vau me'n relaxar, va- no? Bueno, jo no crec que és relaxat, sinó que el futbol té... Jo sempre parlo de lo mateix, ara vaig a filosofar altra vegada, si em permeteu. El futbol, sota el meu punt de vista... No és just. No, Això primer de tot. bueno, jo és que no sé el que és just o injust, però després si vols A entrem veure, en a veure si este. anem a fer una classe de filosofia. No, anava a dir Ja n'he que tingut prou avui, trobo. el futbol, Estic manejat de filosofia. per mi, hi ha tot un seguit de... o dos paraules que el defineixen, i són dos paraules que tenen les mateixes lletres i només canvia una d'ordre. I una és que el futbol té causalitat, sí? Causalitat és
que tu fas coses per a que passen coses, ¿vale? O sigui, si jo ataco més, doncs potser tinc possibilitats de fer més gols, si jo defenso més, potser tinc possibilitat de no encaixar tant, això és ser causal, ¿vale? I l'altre és la casualitat, que fixeu-vos que canvia només l'ordre d'una lletra. Que bonic. És que sí, això queda molt bé. I el futbol té un component de casualitat molt alt. I llavors que un tio vinga de 30 metres, te foti a l'esquerra i te la foti cap a l'escaire, doncs està molt bé. Però si ho fes tots els dies, doncs, hòstia, és causal, vale, ho fa tots els dies. Home, si ho fa aquell dia a la DBS al minut 75, doncs és una miqueta de casualitat. I que nosaltres l'haguéssim fallat antes, doncs és una miqueta de casualitat. I al final, al futbol, els partits es decideixen perquè va el pal i fora o el pal i dins. Això et fa ser millor entrenador o pitjor entrenador. Doncs bueno, què voleu que us diga? Doncs vale, mira, van encertar. Doncs tens raó, a veure, perquè... Beto, jo crec que tindries que fer un llibre. O sigui, jo crec que has trobat la fórmula que, bueno, a veure, que tots deuen pensar mig el mateix, però és que és això, la gent se queda molt en els resultats i jo crec que la manera de jugar és el camí per anar a la victòria, quasi segura. Jo crec que un entrenador s'ha de valorar, es valora per resultats perquè és així, però un entrenador s'ha de valorar per veure l'entrenar, per veure la coherència del que fa, per veure quin és el missatge, per veure si allò que transmiteix durant la setmana és el que després s'intenta plasmar al camp. I després, escolteu-me, tots els entrenadors del món, absolutament tots, tenen bones experiències i males experiències. I això no et fa ser ni millor ni pitjor. Bueno, segurament te fa ser millor entrenador perquè tens més experiències, no? Valorar-te pel resultat, és que el resultat és el que mana, doncs ja està, doncs és normal, és només que faltaria. Jo des de fora, el que vaig veure va ser que la segona part relaxar, no? Però que físicament vos van superar. El que vaig veure jo des de fora. Tinc la sensació de que això del físic és una excusa que utilitzem els entrenadors també moltes vegades, o això per dir, hòstia, és que el meu equip no arriba físicament, o els entrenadors o l'entorn mediàtic, Jo no he vist mai cap equip que guanya que estiga malament físicament, i no he vist mai cap equip que perda que estiga bé físicament, perquè hi ha un moment hi ha un component que crec que és més important que el físic, que és l'emocional, és el cap. Sí, el cap. El cap tira, Totalment d'acord. el cap tira, Sí. el cap tira sempre. Si nosaltres l'altre dia el resultat hagués sigut al revés i anéssim 0-1 i empatem, nosaltres haguéssim guanyat el partit. Igual que ells emocionalment, quan van fer l'1-1, se van sentir poderosos i que guanyaven. El cap crec que és la... És l'efecte molt de psicològic. la remuntada. Claro, llavors totalment. l'altre equip juga més defensiu. Bueno, T'entenc. tu tens uns moments de subidon, d'eufòria, on acabes de fer el gol i creus que això és possible, i l'altre equip té un moment de baixada perquè acabes d'encaixar. Llavors, els equips que són emocionalment equilibrats són aquells que són capaços de nedar, nedar aquí, no? De dir, bueno, he encaixat un gol, no passa res, empatem. Doncs bueno, no perdem. Però va ser molt mala sort, perquè un és la pilota parada, de falta, que és un golasso, que no És ho un dic, golasso. és un golasso, que no una cosa que no treu l'altra. No es pot fer res. I després ja el tiro que hi de fora l'àrea de 30 metres. Jo al palo i dins, perquè hagués pogut anar al palo, hagués pogut anar a detrás dels camions, hagués pogut anar... Pues, però hi van a dins. Bueno, doncs així. Se resumeix en casualitat i causalitat. Sí, senyor. El que ha dit el Sí, senyor. senyor. Avui- Hugo, Totalment. Molt bé, Vull m'encanta una la bona. filosofia. després Què? parle... No, aquest dia de dir pregunta. Sí. Bueno, jo, relacionat amb tot això que estem parlant, que al final, pues, bueno, la prèvia, les expectatives d'este partit d'aquest cap de setmana. Sí, m'ha comentat el Sant Andreu. Que digues. Sant Andreu aquí surt, juguen a les 6 i 5 de la tarda, 6 i 5. Però que tu ets apuntat aquí? Sí, aquí hi ha pues, els guions dels anuncis de Ràdio Ràpita. Molt bé. Sobirà. 6 i 5? Diumenge, a partir de les 6 i 5 de la tarda, futbol a Ràdio Ràpita, amb Això? la retransmissió en directe des del Narcís Sala de Sant Andreu, del partit de tercera RFF que enfrontarà els equips U de Sant Andreu, Unió Esportiva Rapitenca, amb locució de Fernando García i els comentaris de Marcia Garcia, Joan Mies i Eloi Bonet als Vale. estudis Hugo, centrals. la pregunta és... És que la pregunta... Aquí estàs fent un monòleg? A veure, La pregunta és... Ah, vale. No, però el que diem del partit és... Lo ho he veus? preguntat jo, no? Sí, al final La pregunta no és, s'ha la contestat. pregunta ha de ser lo bonic que és que la Rapitenca vagi al Narcís Sala, un camp històric català, contra un equip també històric. Això és el que hem de valorar. Va. Després del partit, el partit anem a jugar contra el màxim favorit, sota el meu punt de vista. Espera, el partit és lo de menys. L'aplaudiment. L'aplaudiment toca. L'aplaudiment toca. Toca. A veure, escolteu-me, és que jugar jo que soc bastant retro en això i bastant nostàlgic, jugar a estos camps, a Narcís Sala,
El de Montilivi, no? El del Girona, també. El camp del Girona nosaltres no sé si jugarem perquè el filial a vegades juga a Montilivi, a vegades juga Jugar a Montilivi... L'any passat el filial del Girona va jugar diversos partits, igual mos toca, no ho sé, però jugar al Nou Sardenya, que és el camp de l'Europa, jugar a la Feixa Llarga, que és el camp de l'Hospi, jugar a aquests camps històrics del futbol català i que la Rapitenca es passege per aquells camps, hòstia, És un honor. El Nou Sardenya és molt bonic. Un honor. Molt bonic. Són camps molt bonics i és un honor i crec que és el primer que hem de valorar i, ojo, I saps què és més honor encara? Que vinguin a la Ho Devesa. sento, Que vinguin ells a la Devesa. Que vinguin a la Devesa. també em pareix perfecte. Serem un equip Sí, senyor. històric. Llavors, És o no? això jo crec que primer és el que hem de valorar, no? I a més a més és en tot el mèrit del món perquè l'any passat el club, l'equip, el cos tècnic van fer una temporada brutal que ha permès que ara este equip estigui on està, no? Llavors això tot el mèrit és del que es va fer l'any passat. Llavors, sota el meu punt de vista és un gaudir, és un disfrutar, és un xalar d'esta sèrie d'equips que vinguen aquí i anar allà i poder veure estos jugadors que són tan bons. Després mos doldrà quan perdem i mos alegrarem al doble quan guanyem, perquè aquí guanyarem partits i perdrem partits com tota la vida. I empatareu partits. I empatarem partits, tant de bon empatéssim també uns quants. Però, bueno, al partit del Sant Andreu, pues, escolta'm, anem a jugar contra, sota el meu punt de vista, un equip top 3, un equip que està obligat a pujar de categoria Claro. i... Un empat no vindria malament, però a veure, s'ha d'anar per la victòria. Per sempre un s'ha empat. d'anar per la victòria. Lo sempre. Rayo va empatar al Camp Nou. No, si és que el futbol... És que, El futbol és futbol. és el que parlem de la casualitat i de la causalitat. Mira, Apareix aquí per aquí. títol l'apuntes, Casualitat i causalitat, me l'apuntes. Ara l'apunto. Apunta. Jo crec que deu hi haver un llibre sobre això, Casualitat i No causalitat. ho sé. Possiblement. Jo trobo- Hi ha llibres Això per... t'ho has inventat tu? No, sí, jo no m'ho he inventat. Bueno, no sé si m'ho he inventat o no m'ho he inventat. De sentir-ho o de... Ah, vale, de sentir-ho. O d'entendre el que és això. Jo no recordo ningú haver-me parlat directament d'això. Segurament sí, però no ho recordo. Però és que és molt senzill, no? I és fàcil d'explicar i fàcil d'entendre, no? Al final és com si te'n vas per la carretera a 200 per hora. Pues és més fàcil que et mates. Possiblement no et passarà res, però tens més números, no? Molt bé. Pues, Beto, Beto, Alberto, te vaig a dir Alberto perquè sí que t'he dit al principi... Alberto, que no et me diria- digues que m'ho diu ma mare. Ai, això. Albert. Company. Al final te Per diré tots els exemple. noms. Beto, te vaig a ficar en una tessitura complicada, Ai, mare. però vull que esta pregunta te la tomes en sèrio. De dir... T'ho A estàs veure, tomant en sèrio? tu Jo imagina't- estic contestant en No, sèrio, no. estic rient perquè No, m'ho passo bé, Ah, però... està No, no, contestant en jo sèrio. t'ho dic perquè esta pregunta és molt de míster, molt de Xavi, de... Ui, Xavi, va, fot-li. T'entenc. De quin equip Tu ets, imagina't que t'estan tu. apuntant una pistola. Una pistola. A Lo Guàrdia Civil de Santa Bàrbara. És Molt de perquè, míster, no. Lo Guàrdia Civil de Santa Bàrbara. és perquè et fiques en una situació. Lo Guàrdia Civil de Santa Bàrbara. Està posant la pistola. T'estan apuntant i et diuen tu creus que la Rapitenca se quedarà a tercera divisió? Jo crec que la Rapitenca es quedarà a tercera divisió. Jo crec que sí. I Sí. creus... Jo crec que sí. Però I tu me pots assegurar aquí que es quedarà? A veure, No, assegurar no és te puc difícil, assegurar no es res. pot assegurar mai Això- res. No te puc assegurar res ja, perquè, ja. no, perquè no sé Però- el que passarà esta nit a si sapiguéssim el Això futur, és veritat. Claro. a lo Aquí millor- estaríem. A lo millor No, acabo no. un meteorit i mos morim tots avui. Tu, si tens que donar la mà, si tens que ficar la mà al foc, lo donaries primer pel sí que pel no. Jo estic convençut de que Rapitenca l'any que ve competirà a tercera divisió. L'esport és el que és i ja està. I si la Rapitenca no es manté a tercera divisió, crec que, per sort, té un projecte estable que farà que ràpidament torni a tirar per amunt. Pues sí. Llavors, jo, més que mantenir a tercera divisió, que evidentment s'ha de mantenir o s'ha d'intentar mantenir fins al final, perquè és el que volem tots, jo crec que el que s'ha de donar importància és a la gent que tenim, a la gent que hi ha i al projecte. És a dir, que nosaltres avui dia tinguéssim a gent com Eric, Andy, Àlex Forés, Manel Subirat, Sí. Edgar, Àlex Samper, tots estos del poble, més Patxo, que és mig del poble, més Joan Sancho, que porta tota la vida aquí jugant. Dan Reverter. Dan Reverter. Dan. Clar, No m'ho deixéssim. és que aquí no sé quants n'he dit ja. Hòstia, clar, és que... Gent de casa. Clar, això ho compares en qualsevol municipi que pot tindre, que pot estar a tercera divisió, no sé, Vilafranca, que porta molts anys a tercera divisió, que deu multiplicar per 5 o per 6 o per 7, no ho sé quan, la població de la Ràpita. Això és com si tinguessin tots els 25 jugadors de Vilafranca. I jo
és que potser en tenen 2 o 1. Sí. O cap. O cap, no ho sé. O Jo cap. que em refereixo és a això, no? Que això és el que s'ha de valorar i això és el que s'ha de mantenir. I al final, el joc te portarà un any a tercera divisió, un altre any a la Superliga que es genera baix entre tercera divisió i primera catalana l'any que ve, que es diu Superliga, no sé quina història es diu. Ah, sí? Sí, Sí, jo ho vaig veure. Com? Només no he vist. Entre la primera catalana i Sí. la tercera es genera una categoria que es diu Superliga. És com una Copa del Rei a Espanya, no? No, és una categoria més. De primera, Una categoria més. Els de primera catalana... Ah, Sí. pensava que era una competició Això passa- Però passa- eterna. es diu Superliga ja. Superliga Sí, catalana. Però no hi ha un canvi que tu digues significatiu, tipus No, lleven els serà playoffs, serà és el un mateix. únic grup, també. La primera catalana avui en dia són 3 grups. I els 3 campions, Sí. com la Rapitenca l'any passat, Pugen. puja a tercera divisió. Vale? Este any que ve, els 3 campions pugen a tercera divisió, però els del segon al cinquè o segon al sisè van a la Superliga que es genera de nou. I esta és una categoria més... O sigui que bueno, és una categoria més que es fa doncs perquè la federació ha decidit fer això, igual Bueno, que decidís jo fer... que he vist, jo què sé. respectable. Pues És bueno, tipo lo ho trobo futbol, bé. és Pues tipo lo futbol sala perquè està tercera catalana, segona catalana, primera catalana i de primera no passa a tercera nacional, sinó que hi ha una divisió honor. Pues Serà una nova. molt bé, doncs és el mateix. Pues s'ha creat, Vale. es crearà aquest Això any que volia ve. dir. Llavors, que la Rapitenca estigui a una categoria estigui a una altra, evidentment, com més amunt millor, i jo el que lluitaré fins al final és per aquest equip l'any que ve competisca a tercera divisió, però si no ho pot aconseguir, pues estarà una categoria com és la Superliga que serà potent, perquè és de tota Catalunya també, i hi haurà rivals potents i històrics, perquè recordeu que hi ha molts històrics també a categories inferiors, que això a vegades no ho valorem, que només veiem el que tenim a dalt, i després resulta que tenim lo Martinenc, lo Sant Boià, lo no sé qui, els tenim a baix, val? El Granollers, equips en solera del futbol Sí, català. sí. Que Vilanova i la estan Geltrú. Vilanova... Bueno, pues, estaria en esta categoria que també serà dura, competida, però en un projecte superestable per a ser favorit i tornar a tirar amunt. Llavors els equips passen estos cicles i que ara, estàs millor, estàs pitjor, puges, baixes, intentes consolidar-te. Jo crec que la Ràpita, avui dia, en les possibilitats que té, està al màxim lloc que pot aspirar, que és intentar salvar la categoria, La permanència. una categoria duríssima com esta, que pel que siga hi ha moments de bonança econòmica, empresarial i es pot aconseguir més recolzament per a que encara es pugui fer un passet més, hi haurà més jugadors que voldran vindre aquí, evidentment seran jugadors de fora i això desprèn també una miqueta més aquest sentiment Hi ha com un abanico amb més sortides. Exacte, però també, clar, hem Sí. d'entendre els límits que tots tenim. Nosaltres, per exemple, no podem anar a fitxar un tio de Barcelona, encara que tingués en quartos, no podem anar a buscar un tio de Barcelona. Per què? Pues perquè allí té 7 equips d'esta categoria que li paguen menys, però és igual, però viurà al costat de casa o viure a casa, i aquí no es Ja, pot fer això. No li interessa. Llavors, clar, Bueno. nosaltres, jo crec que lo xulo d'això És el que dius tu, que el nivell, esteu en família. el quasi. nivell està estable. el nivell Important. està- Estem en un grup de jugadors fantàstic, que té una pinya de puta mare, que vol tirar endavant, que vol competir al màxim, que entrenen al 100%, perquè jo sempre que sento tots estes rajades que te van fotent por ahí, i tal i qual. Jo vull diuen parlar que d'això diuen després. això. Vale, pues ara ho parlem. Pues jo els convidaria que vinguessin a veure'ns entrenar. I com estan esta gent que se'n van a la mar o se'n van al matí a no sé quan i s'aixequen a les 6 del matí i van de fer això, han de fer l'altre, com són les 10 de la nit i encara estan corrent per allí. Hosti, això té molt de mèrit. Però el que hi ha Molt de detrás mèrit. del futbol no es veu. El que es veu és... Bueno, Se ho mereix. No? vinga, va, aplaudiments. Hòstia, estic col·leccionant més aplaudiments avui que... Sí, no, jo trobo que faràs el rècord del jo programa. crec que el que has dit tu de que si la gent se fiqués en els ulls dels altres, si per exemple Edgar gravés a tot un dia seu a entrenament, pescar, jo crec que la gent diria Allò, abans de un parlar bloc- potser me un trago bloc, la llengua un allà. bloc de 24 hores. Pues sí. Sí, sí. Jo el que sí, volia dir és que jo trobo que el futbol se veu, per exemple, mira, te fico un exemple, Munyayo, que és un fanàtic que sempre va al futbol, ¿vale? O el meu, Munyayo també. sempre va, bueno, i tots els iaios del clar. poble, tots van aquí. Claro. Ell com a soci, l'únic que fa és vindre al partit i ell que espera? Pues que guanyi la Rapitenca Evidentment. a casa. I, òbviament, jo, quan vaig sortir del camp, vaig sentir comentaris aquest entrenador, s'hagué fora. El que no pot fer és ficar a l'Esporés de lateral. El que no pot fer és ficar... Com ho van dir? No me'n recordo ara. Però, no sé, dient que no valies, que els canvis no eren molt raonables, i al final és el que dius tu. 2 gols de xurra, són 2 golassos, no diré que no, però són 2 gols de sort. I, òbviament, tu a l'afició
als socis de la Rapitenca, què els hi diries? No, jo primer que tot... Perquè recuperen aquí la il·lusió. No, jo crec que si en 3 partits guanyant-ne un hem perdut la il·lusió, anem malament. No, ja, tens raó. Molt malament. Per recuperar, A no més, sé, per recuperar los mateixos los que diuen- ànims. No, jo crec que no hem de recuperar res, jo crec que hem de ser conscients d'on estem, Però, Sí, de totes sí, maneres, això. no vull fer ni molt menys una crítica ni al soci ni a l'aficionat de la Rapitenca, que em mereix tots els respectes, només faltaria, i que, a més, té tot el dret del món a queixar-se del que ells pensen que està mal fet. Opinions A mi opinions n'hi ha per totes bandes. Això és una cosa que em sembla, està clar. sembla perfecte i jo no tinc cap problema en assumir-les perquè hi ha una part de la tasca de l'entrenador que és esta. Jo el que crec és que el soci o l'aficionat el que ha de fer, 1, és disfrutar-ho al màxim, 2, recolzar l'equip al màxim, i 3, si cal, quan s'acabi el partit, criticar l'entrenador sense problemes. I ja està, no I si passa cal res. baixar baix i I dir si quatre cal baixar, coses, pues, doncs també I baixem. pegar a l'àrbit, no? I pegar a l'àrbit Això i els dos línies també. No, que mos tanquen No, el però camp. és que el que passa... A veure. Sí, i molta gent diu, entrenador no sé què quan perd, però després el mateix és que quan guanyen també diuen, clar, això és brutal, no sé què. Mira, ara fa menys d'un mes van guanyar la Copa Catalunya no? Que vam jugar contra 2 equips de tercera divisió que són rivals nostres, el Tona i la Montanyesa, i els vam guanyar els 2. No? Llavors, tot era meravellós, no? Tot era preciós. Quan van guanyar els Sants, després que van fer 3 partits tots seguits Tot era guanyats, meravellós, tot també. seguia sent meravellós i jo era el millor entrenador de la història. Molt I al cap bé. de 2 partits sóc el pitjor entrenador. Bueno, pues aquestes coses És que, has d'entendre que vale, pues és així, ja està, no passa res. És el que dius tu, que quan guanya l'equip potser l'entrenador no és el primer que dius de gran entrenador, potser dius, l'equip ha jugat molt bé, però quan perd, jo crec que el primer que es diu és l'entrenador, de dir, Bueno. per què ha ficat en este? Perquè segurament pues, tu sigues la persona que més sàpiga que Àlex Forest tenia que anar en aquell moment de lateral i Mira. que la gent critique. Mira, el problema de la crítica que jo veig és que la gent critica no tenim la informació que tenim nosaltres. Que nosaltres veiem entrenar i veiem que un té molèsties, veiem que un tal, qual. Llavors la gent critica sense conèixer aquesta part. I llavors, jo fins i tot a vegades he pogut fer cas a crítiques en el sentit de dir, a vegades se'ns agrada, canvia l'altre, i penses, sí, tio, tens raó, vaig a fer-ho, perquè sí, perquè pot passar això, no passa res. És que a vegades potser ho veu des de fora i dius, sí, té raó. Sí, si és que no passa res. Però, evidentment, nosaltres juguem en una sèrie d'informacions que el soci o l'aficionat en aquell moment no la té perquè acaba d'entrar al camp, veu l'alineació i diu, m'agrada, no m'agrada. Per què? Perquè, bueno, hòstia, en base a què? No? Llavors, bueno, el que no fem nosaltres és fer coses per a no guanyar. Nosaltres, si posem a este jugador a l'altre o a l'altre, és perquè creiem que en aquest equip tenim les màximes possibilitats de guanyar. Que mos equivoquem? Home, és evident que mos equivoquem, si no mos equivoquéssim, però també mos equivoquem a toro passat, Si són tots perfectes, la vida no tindria sentit. I poc se'n parla que actualment la Rapitenca és l'equip amb més gols fets. Vull dir, també s'ha de tindre en compte i el amb més més golejador. gols encaixats. No, No? N'hi ha un altre més? Va, mira, va. mira, a més aquí, equips, o potser sí, a veure. Ahí Els ja- equips estem més A veure, allà, Hugo, ja estem allà. te tenim com una persona més informada. Home. Ara quedaries molt malament. Socio, els gols a favor són els que més n'han fet. Sí. Bueno, I mentre, gols Però encaixats? també en gols encaixats són els que més. Bueno, doncs això, mentre no passa busques. res. això mos porta al camí molt fàcil. El que hem de fer és rebaixar la quantitat de gols encaixats i és una I- cosa i que nosaltres estem continuar. intentant treballar per a que surti. El que passa que això no s'apreta un botó i de seguida no marques. Com no fas gols. No, com no va dir fas Cruyff, el número 0 és el número perfecto en el futbol. gols. És o no? Sí, perquè això voldria dir Claro. que Si tots no han t'ha- defensat perfecte. Clar, En Bueno. un marcador 0 de l'altre equip, sempre trobaràs algun punt. sempre, T'agrada o no t'agrada? sempre. Pues sí. El número 0 és el número perfecto del futbol. Titular. Jo els hi vaig dir, a començament d'any, a mi m'han titllat d'entrenador ofensiu tota la vida, d'entrenador que vol tirar endavant i vol atacar, perquè precisament els meus equips, o els equips que he tingut, sobretot a tercera divisió, han sigut equips filials i on jo creia que s'havia de fer, això, però normalment han sigut equips que han atacat molt, però que han encaixat pocs gols, no? I aquest és l'equilibri, no? Intentar atacar molt per encaixar poc. Sí. Aquí te trobes un equip en un perfil diferent i on la gent a pretemporada mos dia no teniu gol, i en sec fotem més que ningú. Sí, per això s'ho dic. No El teniu futbol- gol. No, això nosaltres mos ho han dit, Això, Sí, a mi a sí. pretemporada m'ho han dit, No tenim gol, hem de fitxar no sé què. Però és que la gent diu tantes coses que no pots fer cas a la gent, No t'ho pots fer dic cas, així, no pots clar. fer cas. No Què parlen? Aprofitant esta pregunta Què parlen? dels canvis i tot això,
òbviament, estem a principi de temporada i òbviament, que no tens ara una plantilla clara de dir, mira, estos són els jugadors titulars que no canviaré. Òbviament que això no pot existir mai i ni existirà. Però la meva pregunta és si hi ha algun jugador o un jugador que digués, mira, per a mi és titular indiscutible. Bueno, Si existeix aquesta opció, perquè depèn. Home, hi ha jugadors que a dia d'avui estan tenint un paper més important que els altres i al final és mirar Que els s'han guanyat minuts, l'opuesto. mirar els minuts i veure els que estan jugant més o no. A veure, jo no descobriré, Pues sí. aquí hi ha jugadors que per la seva trajectòria pues estan siguent importants i estan tenint un bon rendiment. Està Andy, està Pachu, està Edgar, Buf. Forés. són jugadors, Àlex, tot i que Àlex aquesta setmana va estar a la banqueta, Omar. clar, és que... Són Omar, canvis, però, Bueno, jo però- crec que el que volia dir el meu company és que si te tinguessis que endur a 3 tios a la guerra, de dir, estos son en los tíos que més confío, en estos De 3. dir, De dir, pues, vaig jo- a una illa en ells. Són los que més confio. A la guerra me n'emportaria uns quants, perquè són tios valents. Sí. És un equip valent. És que la Rapitenca sí que ho té, però de És un dir, equip valent. estos 3 són els millors. No, jo No hi ha a la millors, guerra és me que n'emportaria és uns, complicat. a un equip de segona ref me n'emportaria uns altres, i a una illa patxalà me n'emportaria a tres escolta, més, escolta, segurament. Pues mira, a la anem- guerra has dit a un? Anem a A la guerra m'emportaria alguns. Alguns d'aquí? Ah, alguns, m'havia entès alguns. alguns. No, Anem a alguns. diferenciar, vale. vale? Anem a ficar... 3 no, 2. Ficarem 2, no? Jo vull saber a qui t'emportaries a una illa. 2 a una Xavar, illa i 2 a la guerra, va. 3, Sí, va. sí, millor. A la Dos, dos. a la guerra ho tinc A la guerra. claríssim. No, Vale, a la vale, guerra, vale, a la illa Patxalà i a la guerra pa pencar. A la guerra ho tinc claríssim. A la guerra m'emportaria És per a sobreviure, pensa, que és que la guilla... per sobreviure i perquè me defensen. Vale. Jo trobo que de sí lo que que diràs. passe. Jo crec que sé. A veure, digues. Quants diràs tu? 2, no? Jo no diré 2, va. Dos No, per però- cada... Home, Jo trobo que dirà. Jo diré... Trobo que dirà Vale, a vinga, Edgar i a Omar. Sí, jo et dic, A a la la guerra, guerra, segur a a Edgar Edgar. i Omar. Segur a Edgar. No. I a la illa, jo diria Forés, però perquè jo l'he conegut en persona i me pareix molt bon tio. Jo a la guerra jo diria que te'n diries a Eric No havia pensat en ell, però està ben buscada. i a Edgar. Edgar, És que Edgar... Edgar- Jo a Edgar no me l'enduria a la guerra, me Què? l'enduria a la illa, que Oi, ho quin passaria de puta desastre. mare. Home, Edgar és un crac. I a la guerra qui? A la guerra m'enduria a Yatma i a Pachu. Oh, i a Yatma, A no mi l'havia- em parecen Yatma. els dos tios, no l'havia caigut. els dos No he tios pensat. que Yatma realment, a Pachu sí. que realment són gent que... Todoterrenos. que Valenta. Tots som... Eric, Andy... Tots. La veritat és que jo ho parlava l'altre dia en el president i dia, és que quan anàvem al camp del Sant Cristóbal, que és un partit d'estos també durillos, i dia, nosaltres tenim un equip valent, no som un equip d'amedrentar-nos en aquestes situacions, no? I la demostració és que no ho van fer, no mos van amedrentar. Però me feia molta gràcia l'altre dia, Pachu, quan me dia, estàvem parlant, no sé, alguna cosa de broma o algo, i me dia que ell no demanava disculpes mai al rival. Quan estava al terra no demanava mai disculpes, lo típic, no? Fas una falta, perdona. Diu, jo no demano mai disculpes, diu, perquè, mister, si l'he pegado a propósito, ¿para qué le voy a dar? ¿Para qué le voy a pedir disculpas? Si t'he pegat volent... Escolta, collons, té tota la raó del món. Llavors, Si tu ho fas és volent, un crac. per què has d'anar... ¿para qué has d'anar-hi? Pa quedar bé. Perdona, no? Pa quedar bé? Pues no, que no quedo bé, ja està. L'he Tota pegat perquè he volgut. tota la raó. Pues ja està, pues em pareix Que molt, potser em pareix molt si ho fas intel·ligent. aposta, aquí també te la tornarà una aposta. Bueno, Però això- possiblement, però bueno, Però però estic també és bo, és bo. la salsa, no? És, diuen, me la pegaran a mi, no passa res. I els dos de la illa? Home, a Edgar me l'emportaria segur, és un tio que I el hòstia. segon ja el sé. Dan. Possiblement. Aquí és veritat que crec que al grup tindria més ventall per emportar-me. No només em portaria. Ja Sí, sí, Jo crec que t'acabaries emportant a tothom. De dir, Bueno, veniu tots a la illa. A veure, m'heu dit dos, però Ja. en aquest equip, jo els vaig dir l'altre dia just després de perdre el camp del Sant Cristóbal, i ara explico ja intimitats de vestuari pràcticament, Explica. els hi vaig dir que sí, posa una cosa interessant. Fica, Sí, fica. però Posa està... un efecte interessant. Però que a veure si és un Sálvame Deluxe, això. No. Foli. Els hi vaig dir una cosa, a veure, va, l'efecte. Va, que estem Però aquí. fica'm un efecte d'estos de... Hòstia, no sé si és A veure este. si... Perquè Home, pareix que estiguéssim a l'òpera animal. Pareix que estiguéssim a... No, va. Hòstia. Te m'agrada. Sí, pareix que estigui... Beto, això no és serio, Beto. No, a veure. Per Això no és sort no és serio, serio, Beto. per sort no és serio. Ja està bé, ja me rio una miqueta. Llevo, home. No, els hi vaig dir una cosa que després de dir-los senyors, hòstia, és una pena perquè hem perdut el partit en 6 minuts, hem fet una bona segona part, heu fet el que havíem dit que faríem, no? Perquè jo a la mitja part els hi vaig dir, tios, necessitem
que no mos facin gol i fer-ne un, perquè si en fem un, encara que queden 3 minuts, ho pelarem fins al final i tindrem opcions, no? I em van fer cas al peu al peu de la lletra, no? Perquè, hòstia, anàvem a fer un, ens en va faltar un altre, no? Però quan vam acabar d'això, d'explicar-los i de donar-los la benvinguda a tercera divisió, perquè creia que aquell equip, aquell partit havia sigut el bateig de molts a tercera divisió per al partit a nivell d'intensitat i a nivell de qualitat que es va jugar, els hi vaig dir que m'agradava molt entrenar aquest equip, que creia que era molt... No ho vaig dir en aquestes paraules tan boniques, ho vaig dir més efusivament. M'agrada tant aquest equip. Hosti. Jugueu molt bé! Però no, tant com jugueu molt bé no, però que m'agradava Com ho molt... vas dir? Com ho vas dir? No, que... Fica't en el personatge. A veure si devies dir heu jugat molt bé i te'n vas anar. Ara. Sí, fica. Els hi vaig dir que m'agradava molt entrenar aquest equip perquè creia que tenia un equip que era un equip que tenia raça, que tenia empenta, que era valent, que no s'amedrentava i que tenia una capacitat de superar aquestes dificultats i crec que de millora alta. I això per un entrenador és boníssim, no? El fet de dir, hòstia, és que estem entrenant, veus que hi ha millora, veus que la gent tira, després sortirà el que sortirà, però, hòstia, m'agrada entrenar aquest equip, no? I, bueno, pues a vegades els entrenadors mos agraden aquestes coses. Jo me quedo en això. Jo me quedo en això. La música de Telecinco. A veure, fica. A veure, això és de les catàstrofes, no? Jugueu molt bé. Sou uns cracs. Jo m'imagino tant, això, que no que a la ràdio he dit, vaig a fer el gran discurs. No, Beto. El que et volia dir, Beto, jo me quedo en això i ara una secció que et volia presentar així. Portem 45 minuts. Perquè, sí, perquè així curteta. És que d'actualitat no podem repassar molt, però el que et volia proposar és, tu segueixes el futbol de nacions? El que hem jugat aquesta setmana? Les seleccions. No, me refereixo de si t'agrada de dir si hi ha mundial, jo el miro. Sí. T'agradaria fer un suposat mundial? De dir, si ara et dic, anem a fer quart o semifinal i final, així el ràpid de dir, no, semifinal i final? Sí, però en qui? En què? Basant-te... No, Un pronòstic. De dir, mira, per a mi, una que tu voldries i una que tu creus. Per exemple, pots dir, doncs per mi la final seria Espanya i Argentina i acabaria guanyant Espanya. I una altra és la que creus de dir, doncs mira, jo crec que la final serà França-Alemanya. Ja ho sé que los cruces potser te trobes una França-Alemanya a quarts, però és com algo molt imaginari, m'entens o no? Abans de tot, i disculpa, de quin equip ets, que no m'has dit? De la Rapitenca. A veure, jo també et vaig dir una cosa, per apoyar-te. Jo sóc d'Espanya, però voldria que guanyés Argentina o que Argentina arribés a lluny per Messi. Ah, hòstia, doncs ets de Messi, Bueno, a veure si ha quedat malament. Pensava que anaves a dir alguna cosa de... Tu ets d'Espanya? De quin equip ets? Primer de tot. Jo d'equip sóc del València. Hòstia, vale, pensava que anaves a dir que de nació eres d'Inglaterra i dic, home, doncs vaig a ajudar-lo. No, jo d'equip soc del València tota la vida. Mira com Munyallo. Jo del Betis. Tradició familiar. Te'l juro. Sí? Bueno, està bé. Del Betis, no passa res, collons, no passa res, Jaio és mos de portem molt bé. València? Munyallo és de València perquè va néixer al Porto de Sagunto Molt bé. i, bueno, La meva sempre s'ha criat allí. La meva família és valenciana també, llavors, molt esclar, bé. per això és per tradició. Pues s'han criat allí i sempre he sigut del València. Molt bé. Jo sóc culer, si no ho has notat, és raro. I escolta'm, i lo curiós és que aquell xic és de la Rapitenca. No és del Barça, no és de ningú, és de la Però Rapitenca. això és el més bonic que hi ha. Jo sé del futbol. Hòstia, això és molt més filosòfic. Això és molt més filosòfic. Para de pegar cops de puny. Para de pegar aquí cops de puny, mare meu, que vindran aquí la Guàrdia Civil. Jo de futbol de nacions, jo sóc molt de Luis Enrique. Jo també. Però perquè Jo també. considero que té una espontanietat i una jeta que m'encanta. I M'encanta. molt de carisma, Sí, perquè m'encanta. és com a I té guanya ous, 0-1 I i té se'n riu ous. dels periodistes. Però m'encanta. I els periodistes diu, sí? No, Sí, això m'és que igual. agafa i diu, no sé, perquè Sergio Ramos no va ser convocat, no? I va haver un periodista que va dir que los andaluces no estaven convocados, ¿no? En Espanya, que no quería andaluces. I el tio, tot cachondo, agafa Gavi, que Gavi en aquell moment no era ningú quasi, que havia jugat 1 o 2 partits en el Barça, i diu, pues ahora que os quejáis, os he traído un andaluz, i porta Gavi, tio. Sí. Jo lo trobo un tio molt carismàtic. A mi em pareix un tio que és capaç de dir pels meus collons lo porto a tal perquè aquell de la premsa m'ha dit i ja està. I a mi això em pareix molt autèntic. Llavors a mi m'agrada que guanye, que siga Espanya o que siga d'això, m'importa 3 pepinos. Si Luis però Enrique m'agrada que entrenés guanye. Inglaterra, tu diries, pues, ets de Luis Enrique. A mi m'agrada molt Luis Enrique com a entrenador. És que M'agrada molt. Considero a mi- un tio molt Molt carismàtic. autèntic. Jo sóc com tu. Molt autèntic. A mi sempre m'ha agradat Luis Enrique, però no té... I, sincerament, fica'm aquí una música de tensió perquè el que vaig a dir allò és una bomba. Hòstia, Espanya no passarà de fase de grups pot ser. del Mundial. Pot
Pot ser. Espanya no passarà de fase de grups. Pot ser tot, però Espanya? Espanya Qui? jo ara No té mateix... Però Jo ara mateix... Espanya no té selecció, ja està. És pa- Costa de Marfil, Espanya, actualment. En les seleccions que hi ha, és Costa de Marfil, Espanya. Si ho parlem en sèrio, Espanya és una de les preferides per estar allí al Mundial. Per a mi està entre Espanya, Argentina, Brasil Va estar allí, però i França. I al França. Mundial no. jo França, bueno. crec que al Mundial, com Escolta, tot, s'ha de tindre sort. Vols que Molt bé. féssim ja semifinal i final o no vols fer això de dir, no. Jo crec que el Mundial el guanya Brasil, si vols t'ho dic així. Vols que guanyi Brasil? Vols No, que guanyi Brasil? vull no, crec que el guanya Crec Brasil. que guanyarà Brasil. Vale, doncs Brasil. escolta'm, espera. Jo soc Semifinals, d'Inglaterra, Fica te música. pregunto, fem així, començo jo, pam, diem semifinals que nosaltres creem. Creem. I Vale, després vinga, què va. volem? Jo et dic semifinal, Espanya-Argentina i Brasil-Portugal. Em toca a mi? Jo crec que hi ha una semifinal que està a Brasil, estarà a Argentina, crec que estarà a Holanda i... Sí, estan jugant molt bé a futbol. I crec que... Koeman torna a futbol. Home, Koeman no, és Van Gaal. podries dir una... Era Koeman durant un És Van Gaal, temps, animal. sí, és Van Però Gaal. va Si ser... no és Sí, Koeman, va Si ser... És Van Gaal. mos ho va dir És Teixidor. Van Gaal, però va ser Koeman durant uns Sí, va ser mesos Koeman, perquè però és Van Van Gaal Gaal. no va estar... Demano perdó, demano va perdó. agafar Pensava que era Koeman, càncer, però Sí, demano perdó. Sí, exacte. I el quart no sabria. Pots dir una sorpreseta, en plan, Croàcia. M'agradaria un africà. M'agradaria un República- africà. Pues Costa Ghana, de Marfil. Ghana, Pues Ghana, que està molt bé. mateix, Pues Ghana, Ghana, Ghana. Fot-li. Jo tinc una sorpresa, però la meva és coherent. La meva no. Home, gana coherent, que vols que Escolta, tingui? però vaya faltada. Gana coherent, que vols que tingui? Nah, és broma. A veure, Per mi, semifinalistes, Portugal. Pues sí, ahir no van passar mig el camp. Per tu. Jo ho dic, escolta'm, i ara el que et vaig a dir potser et sap mal. Portugal. Jo he ficat a Portugal perquè vull una final Messi-Cristiano. Molt bé. Vull Jo- una jo igual. Argentina-Portugal. Però I no jo- hi haurà. No, i no jo hi el haurà. vull. Jo ho vull. Pareix un partit retro ja, això. Pareix un partit de jubilats. Sí, però és que jo crec que... de les Dance. Tu saps quanta gent Sí. plorarà Federer quan acabi el Nadal, partit? Quan acabi el partit Messi-Cristiano i guanya Messi o Cristiano, hi haurà tanta gent plorant al món? Jo no. Però tanta gent... Home, Bueno, semifinalistes, jo, que m'he perdut ja. Sí, Portugal. A veure la coherència esta que no, dius. pues... Canvio... No et deixarà, No, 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 no no. et deixarà. Canvio Alemanya per... No, és que tens raó. Canvio Alemanya per Portugal. Si no em Perdoneu, sembla- perdoneu. donat compte de l'animal. Sí, perdoneu. Bueno, puc ja. Portugal. Alemanya. França. I sorpresa que dic jo, Suïssa. Ah. M'agrada molt com juga Suïssa, no sé per què. Bueno, està bé. M'agrada com Els juga... quatre europeus, eh? Sí, 4 europeus per mi, Suïssa. I Home, per a mi Brasil- recordeu això, si Suïssa arriba a les semifinals, me'n vaig a comentar el Mundial. Mira què et I dic. m'anem en veto. Mira, Vinga, va, fet. estirar. Espanya, jo... Sí, és que Espanya... Hugo Fimeu, Espanya Espanya no sí. té equip, Espanya és Costa de Marfil. És que ves lo que dia antes, és lo que dia antes. Quan perden són tots una colla de dolents, Sí. però quan guanyen, Però, a veure, Espanya, no sé Hugo, què. Hugo, a veure un moment. Per a mi mos hem Jo tinc d'estimar un més amic- la nació. Jo tinc un amic que és espanyol hasta la muerte i et diria que és hasta de Vox. I ell mateix diu que Espanya no té equip. Però és que no té res a veure el Sí. futbol en política. No té res No, a veure. però és t'estic que dient. És una animalada. Tu, que dius que... Hugo Foli. Espanya Hugo Foli, tampoc que és Espanya- silenciar, tu dius que silenciar. Espanya... Ja està. Foli. A veure si anirem a Vox. Tu dius que Espanya arribarà... Perquè t'agrada Espanya. Va. No, vale, la cosa és... Espanya jo trobo que sí. No sé si guanyarà, però Espanya deu estar per allí. França, no sé com se'n fa, que sempre està. Sempre és constant. És com el Madrid. Molt bé. França. I pocs... Brasil i Argentina. És que Argentina... És que Argentina, jo confio molt en Argentina. la. I ara Però és que anem- m'ha faltat un quint equip aquí. És que jo veig una... Hugo, És que és molt ja ara ve lo complicat. l'esteu menyspreant No, molt. no. Inglaterra. No, és que Inglaterra Jo molt crec que malament. Inglaterra... Bueno, sé, Sí, jo, esteu menyspreant és que molt. Tu que saps molt d'entrenadors. Ui. Southgate, l'entrenador d'Inglaterra, és pèssim allò. Sí, Si no trobo- foten fora... Jo és que me sap mal. Jo si no foten jo- fora... Jo entenc jo- res, jo- ja. Jo no he dit mai que un entrenador és dolent i no és bo. No. Però- Ara ara Va. Tots som me poso en sèrio. Me poso en sèrio. En sèrio, Però- 10 segons. Però Vale. estaves en Para- sèrio? Sí. Para valorar un entrenador, jo vull veure l'entrenar i vull veure el seguit i vull veure el que diu i vull veure el que fa i llavors jo m'atreviria a dir, pues mira, m'agrada més o m'agrada menys, o jo me sento més identificat o menys. Dir a un col·lega, encara que Southgate no veurà l'entrevista, Ja. però dir a un col·lega de professió,
Uf, aquell és molt dolent. A mi, no. Però ni Southgate ni un entrenador d'aquí, Jo no em sentiràs mai dir això perquè crec que és una animalada. Una animalada, una falta de respecte. Igualment, si ho veigués, crec que tampoc ho entendria perquè el tio és molt anglès i crec que el català no l'entén. Bueno, el que vaig a dir, ara el moment important i el moment tenso, l'etiquem. Southgate, això va per tu, El que dic, final i guanyador, que ara és el moment tenso, ara és un moment complicat. Per a mi, la final... Exclusiva. Escolta'm, Hugo, avui estàs molt encertat. Sí, avui estàs a tope. Estic atrevit. Avui estàs a tope. Per a mi, una final molt bona, que jo crec, que a mi faria molt de mal perquè vull que Espanya arribi a la final, jo crec que seria una Argentina-Alemanya. Una final d'aquelles que va fer molt de mal a Argentina i seria, si tinc que donar un titular, la revanxa de Messi. La revanxa de Messi. Hugo, tio, m'estàs encantant avui, Ploraré i tot. Beto, te toca. Ai, no he dit que ha guanyat. Final i guanyador. Jo dic Argentina. I seria la revanxa de Messi. Jo crec que la final és Holanda-Brasil. Tio, m'estàs descol·locant perquè què passa en Holanda? Que juguen molt bé a futbol. Però t'encanta Holanda. Sí. Inclús jo crec que vas més en Holanda que en Espanya. No, això. Jo vaig... Qui m'agrada. Ets com Hugo. Ets del futbol. Sí. Ningú ha dit Qatar. Això era la coherència, tio. Digues Qatar. Va, final. Home, no ho sé. Si vols, mira, igual té molts quartos. Si vols, te dic final Guinea-Bissau i Japó. Qatar té molts quartos. Has dit Holanda-Brasil, però qui ha guanyat? Brasil, has dit. Sí, jo crec que Brasil. Escolta, doncs, ara ja, pensant en lo filosòfic, té raó. Qatar pot aquí comprar a tots els àrbits que juga a casa de més i perfectament arriba a semifinals. El futbol és més que dinero i més que màgia. Va, tranquil. Tu saps qui guanyarà? I és que jo dic això i d'això em vaig al programa. I és que jo tinc molt clar qui guanyarà. Home, però espera. Guanyarà Argentina. Espera. Adéu, ja està. Però què tenies? Cucuchuca. Lleva això. Però què teniu en Argentina si Argentina... M'encanta Argentina. Hasta Messi. Estan enamorats. Però si no Sí, té res i mira que Argentina, soc del Betis, és que és molt ridícul que siguem de Messi, tio. Però Claro. això del Betis és alguna cosa... No, porto- d'alguna nit que et va passar alguna cosa? No, des de xocotets. Trauma o alguna Jo crec que vaig... Te va passar No, vaig caure del llit i de cop però del això, Betis, tio. No, perquè dius, hòstia, no és una cosa familiar però com la meua, no? és molt curiós perquè jo era Quique Setién, Ah, o sigui, de fa molt de temps això, Jo era Quique Setién, Rubi, que lo de Rubi jo no entenc com este entrenador ha arribat al Betis, perquè per mi és un entrenador que no porta mai els equips bé. Inclús porta l'Almeria i a mi l'Almeria o el Girona, ara m'he confundit. Ara porta l'Almeria. Almeria. L'Almeria, crec. No m'agrada. És un entrenador que no m'agrada. Però està sí bé. que porto molts d'anys i molta gent m'ho ha preguntat i no sabríem dir el motiu de per què soc del Betis. Jo crec que és el que has dit tu. Me vaig aixecar un dia i vaig dir, pues soc del Betis. bueno, està bé. Què trobes tu, Hugo? Tu ets del futbol? A veure, què estàs buscant? Sonidos? Què estàs buscant? L'himne del Betis? Que t'he agafat, que t'he agafat. Hòstia. Això és quan s'acaba el programa. Hem acabat ja 2 vegades el programa. Apaga, va, canviar-hi finals. A veure, jo m'agradaria, òbviament, des del punt més... I ara parlo ja des del cor. M'agradaria que guanyés Ucrània. Ojo. Bueno, M'agradaria, però Ucrània t'he fotut. Pensava que ja de nivell de està futbol. molt Però bé, si Ucrània està no bé. està al Mundial, no? No ho sé. Però si no, Sí, Ucrània sí no que està... Ucrània està al Mundial, no? Hugo? No, em penso que... No ho sé. Em penso que va eliminar Escòcia l'altre dia. Però que Ucrània no Escolta, està al Mundial, ja t'ho dic en sí, sèrio. Em penso, Ucrània que està- em penso que està Escòcia i Ucrània no. Ucrània no Que està? Ucrània no està al Mundial? Va, estic molt perdut. I Rússia Vinga, tampoc. compteu Ucrània. Home, perquè tens un ordenador davant... Bueno, Hugo, foli. Jo em Bueno, de penso... mentres, final, òbviament, Alemanya-França i campiona Alemanya. I com ha de ser Ucrània... Bueno, deixa'm anar. Hugo, i ara què estàs buscant? Ah, lo d'Ucrània. Ucrània. Bueno, si ha guanyat l'Eurovisió també pot guanyar el Mundial. Hugo, dir-me cosetes. Portem 50 Però hasta o no? minuts. Que no sé, que estic buscant un Hugo, moment. final, que només t'estic preguntant Sí, el sí, final. sí, jo ho he dit. Argentina. I l'altre? I l'altre? Subcampió? Espanya. Espanya. Va. Però, escolta, és que ara m'he quedat fred. Què fem? Despedim el programa? Fem jo que sé, una gincana? Què fem, Hugo? És que estàs buscant aquí a l'ordenador coses? Ai, mare. És que vols ficar una cançó i no l'estàs sortint. Sí que L'himne està, del sí que està. Hugo, Ai, no farem un karaoke, ja t'estic avisant. Ah, que no, t'estic no, veient. no. Estoy buscando equipos que juegan en el Mundial. Veus si no Hugo, està? deixa-ho anar, Xa, que no està. Que no està. Jo crec que no està. Sí que està. ¿Ves? Hasta... Este, Està a Escòcia. Bèlgica.
la gran olvidada de Gasta Courtois. Al final del partido, Andy Yarmolenko permanece sentado en la cancha al tiempo que los jugadores de Gales festejan. Pues Ah, està, Al va final passar del Gales, va partido, passar sí, Gales. Va passar Gales. Bueno, pues El gol de Bale aquell, sí, Tranquilos, sí. Tío, hòstia, aquí... Bueno, pues ja acaba el programa o no, Hugo? O mos tens que sorprendre una musiqueta? No, és que estàs mirant massa l'ordenador, què està passant? No, mi no, estic... Ah, vale. Què t'està Sí, parlant doncs. la nòvia? Què t'està parlant? Va, deixeu No, una. tinc Va, la digues mòbil- la veritat, va. home, va. Que tinc el mòbil gravant? Ah, vale. Beto, això ja s'ha acabat. Algo Ai, dir? Quina pena, no és a dir? O... Sí, que m'ho he passat molt bé. Que ratos de... Mira, risa està ara una molt pregunta bé. que sempre fem. Mos Vinga, veus va. futur? Hòstia, per suposat. Hòstia, tio, me'n Però, vaig. però heu de fer algo Més futur que... Heu de passar fronteres, Que... Com... Estic guanyant Més els futur tu. que jo. Com que passa... Que qui... No, sí, que tu. A veure. Més futur que jo el teniu sense dubtes. Però, Hosti, que fort. però per què això? No, perquè la meva Ah, vale. meva carrera d'entrenador... Més futur que Holanda al Mundial? Més futur... Hòstia, això em poses difícil, Però, a veure, ets molt fan d'Holanda, tio, ets molt fan d'Holanda. No, home, perquè que està molt bé, home. Feu-me cas. Oi, ara no passarà en la primera fase. Bueno, és que no sé ni... Això seria molt graciós. Llavors torno a venir aquí. Saps què seria graciós? Que Costa de Marfil guanyés a Espanya, a uns octaus. Sí, estem bona neu. Ja està. La Teresa Jares, la pos... Escolta'm. Però això de trencar fronteres, te ho dic, mos has d'ajudar a portar gent aquí. Un jugador, això... Claro. De dir, Qui vol portar? escolta'm, espavila't, vine aquí... A veure, de Jo que sé, portar... si mos vols portar aquí a Dembélé, doncs endavant, Home, no, de Rapitenca, collons, d'en no arribo. També et vaig dir una cosa, a la meitat ja els coneixen. A la meitat ja els coneixen. No, que són del poble. I això és Per bonic. això. Porta-mos 6 aquí. Aquí tots Que planiquin tota la taula. Un dia el que I farem anem els tres és... aquí. Això estaria bé. Aquí tens a la No, home, vidrina. pues això, però escolteu-me, però els primers que han de venir, bueno, ja va venir el primer capità, ja va venir. Claro. Pues, home, els altres ne tenim 5 de capitans. Jo crec que aquí mos falten cadires. Beto, o sigui... No, home, no, t'ho mira, dic ara- no falten cadires, que aquí en teniu 4 i Jo- este 5. jo volia dir Hi ha una 5 capitans, n'ha vingut un, en falten 4. Jo volia dir una Tens raó, exclusiva. estaria bé. Mira que et dic, que una Fot-li exclusiva. exclusiva ara mateix aquí. Exclusiva. Pròxim programa, los dos germans aquí. Los Hòstia. vull aquí. Ah, bé, Andy i Eric, los vull aquí. bé. Andy i Eric. Si esteu veient això, Andy i Eric aquí, ja. Bueno, pues Va. això, Bueno, pues- no? Sí, home, em penso que... Tu parla amb ells i convenç... Ja, jo parlo en ells. Vols que parli en ells avui? Parla Doncs sí, en ells. Cap problema. Vinga, va. Dir-los, us vim Vamos. de l'afició es mau, el millor programa de la Beto, tele. Molt te ho dic bé. en sèrio, plaer no, plaeríssim. Igualment, m'ho he passat molt bé, he xalat molt. Apos, havia perdut hasta la càmera. Afició, mos veiem al programa nou, que serà especial, però especial Orígens. Especial Especial Orígens. Orígens, eh? I potser ve una persona que vosaltres coneixeu i que ja teníeu oblidada. Que ja mos ha veiem. passat per aquí. Mos Oh, veiem ah, al següent sí? programa, afició. Xai. Adéu. Adéu, afició.